Tinc un amic extraordinari. Té una capacitat d'enamorament gairebé patològica. S'ha passat la vida dissimulant i fent el paper d'amic encantador, però perdint. Es pot enamorar perdudament, fins a les tranques. Un parell de cops. Quina alegria tornar-te a veure. Dóna'm un cigarro. Què tal aquests dos anys? Tancat, arruïnat, divorciat... No em puc queixar. Si t'acudeix tocar-me, Judas. No va ser culpa meva. Si t'haguessis quedat callat, no ens haurien descobert. Sortir corrents com una rata, deixant-me a mi tot el marrón. Escolta'm bé, Gardel. Espero que aquest cop ho tinguis ben lligat. Perquè aquesta és l'última vegada, em sents? L'última. Pensa en els 600.000 euros. T'estic oferint l'oportunitat de guanyar 600.000 euros. Un petit viatge. I tornar a casa amb 600.000 euros. I això de Chisinau on és? A Moldàvia. Yes, and the great pretender. I ara, acaba'm d'explicar com pretens que vagi a una ciutat que ni sé pronunciar. Canti fent-me passar per un tio famós que té 15 anys més que jo, a la festa d'un traficant d'armes moldau, i torni viu i amb 600.000 euros. És la nostra gran oportunitat. Últim avís als passatgers del vol 0227 amb destinació Chisinau. Embarquin per la porta 13. Com és que vas vestit de Pantoja? De Rocío Jurado.